A vostè, que li agraden els esports, que vol conèixer totes les tendències culturals, que és un apassionat de la ciència i dels viatges, que li agrada l'òpera, el teatre, el cinema. A vostè, el Canal 33 el convida a conèixer un estil diferent de televisió. Descobreixi cada dia la programació del Canal 33. Canal 33, la gran diferència.